Escolteu, avui agrair-vos la presència en aquesta tarda calorosa encara de setembre. Nosaltres estem contents perquè presentem la festa d'Aprofitem els Aliments, doncs una mica jo en representació de l'Ajuntament i després ja ho comentarem que hi haurà diferents regidories implicades, però també doncs, la presidenta de la plataforma Aprofitem els Aliments, que ells venen bàsicament de Barcelona i dels voltants, però que hem tingut en altres ocasions, ja fa uns quants anys, contacte amb ells des de que es va crear i es va fer el primer gran dinar. El 2014 va ser? Novembre. Doncs el 2014. I ara doncs, presentem avui a Reus aquesta festa que farem el 15 d'octubre, que serà des de les 11 del matí fins aproximadament a les 5 de la tarda o quan acabem una mica el dinar. I el que volíem fer avui era presentar en què consistirà i quin és el sentit. Aquesta és una festa de sensibilització. I per què hem de fer una festa de sensibilització? Doncs mireu, això ja ho hem dit en diferents ocasions, perquè sabeu que a Reus doncs, tenim el programa de gestió alimentària i hem treballat molt des de la regidoria, però també des d'altres regidories de l'Ajuntament. Estem conscienciats i hem fet actuacions en quant a l'aprofitament dels aliments, perquè doncs, fa uns anys ja, de fet el 2011, vam ser conscients del que es malbaratava i això no va ser casualitat, no va ser que aquí Reus doncs, es fes d'una manera perquè sí, sinó que era una mica el tarannà que hi havia a tot el país i de fet avui doncs, dintre de la plataforma Aprofitem els Aliments ens acompanya el Paco Muñoz, que és un dels que va fer l'estudi que una mica ens va obrir els ulls a tots plegats i ens va fer veure quin era el malbaratament a Catalunya. Podem dir doncs, que a Catalunya, si no m'equivoco això, doncs, potser ens ho explicaran després ells més bé, però doncs es llencen 262.000 tonelades d'aliments i això només és amb l'última fase de lo que és la producció dels aliments, només és amb les llars, la restauració i els comerços. Aquí deixem de banda tot el que seria la producció i els grans, no, els grans distribuïdors. En aquesta fase que llancem tota aquesta quantitat d'aliments, també sempre diem una dada que és importantíssima de cara a la sensibilització, que és que cada català llença al voltant de 35 quilos de menjar cada any. Això vol dir que llencem una ració al dia. Per tant, dels àpats que fem a casa, podríem convidar una persona i li donaríem un plat cada dia a casa nostra. Això és important perquè doncs, això, aquestes dades ens fan veure que tenim un problema, que tenim un problema real i que hem d'actuar. Perquè, a més, el 2010-2011, quan nosaltres doncs, comencem a treballar aquest tema des de la regidoria, si ajuntem això, el fet de tot el que es malbarata, i ajuntem també la dada de que pràcticament un 22% de la població està en risc de pobresa, doncs això fa que haguem de fer de forma immediata i urgent actuacions de manera que no es llenci menjar quan també hi ha a la societat persones que s'ho estan passant tan malament. Però tot i així és important de per si mateix. Encara que no hi hagués aquest índex de pobresa, també seria important doncs, que tinguéssim una cultura del menjar, que el menjar que produïm com a societat no el malbaratem i el llancem, sinó que serveixi per menjar, perquè això té implicacions vàries i complexes. Dintre d'aquest menjar que es llença, és important veure també on es llença. El 58% es llença a les llars. Per tant, les persones, amb la compra que fem, i cuinem, el 58% d'aquest menjar que llancem en general és a les llars. I després anem seguint el 16% als supermercats, el 12% a la restauració, el 9% al comerç, el 4% als càterings i l'1% als mercats municipals. És curiós perquè a vegades les dades enganyen amb la idea que podríem tenir concebut abans i estan bé aquests estudis. Posteriorment se n'han fet d'altres, però aquest és una mica el que ens va marcar i el que ens va fer donar compte que com a país teníem un problema. Com dèiem, hem fet el programa de gestió alimentària. El programa de gestió alimentària, si mirem cap on incideix, bàsicament incideix en aquest 16% dels supermercats. Una part també és del mercat del camp, que no deu estar inclòs aquí dintre d'aquest estudi, que seria dels grans, no? dels grans moviments comercials.
i en la segona línia ha començat a actuar també en el que serien els càterings i sobretot amb el menjar dels càterings escolars i també una mica de la restauració, però poqueta quantitat. Per tant, el que veiem és que ens queda molt camp per fer en quant a les accions per evitar el malbaratament alimentari. Per tant, això ens fa que pensem que hem d'actuar més. Aquesta festa, conjuntament doncs, amb la plataforma, la idea és que la societat, la ciutadania de Reus, sigui conscient, poder tenir tot un dia per poder fer diferents activitats, sigui conscient del problema, sigui conscient que és un actor d'aquest malbaratament i que sigui conscient que pot ser un actor de la solució, de canviar els hàbits de tal manera que el menjar serveixi per menjar i no serveixi per llançar-lo a les escombraries en una gran proporció. Per tant, aquesta festa és una festa de sensibilització i que l'hem d'estructurar i muntar, la tenim en certa manera preparada, però d'aquí a que la fem, el que volem és que hi hagi molta participació i que hi hagi doncs, diferents agents que puguin venir i ajudar-nos a fer. Per tant, ara en aquest moment encara no tenim el detall tot el que és el programa, sinó que estem treballant per poder-ho concretar. Després a les 6 vindran entitats que hem convidat justament per convidar-los o a participar en les activitats que ja tenim més o menys muntades o a fer-ne de noves que puguin encaixar amb el que seria el sentit d'aquesta festa, d'aquesta primera festa de la ciutat de Reus per aprofitar els aliments. I el que sí que sabem, segur, és que hi haurà un dinar amb menjar aprofitat. Això voldrà dir que haurem d'anar a buscar aquest menjar, que si no aniria a les escombraries, i nosaltres el que farem, com que estarà en bon estat, el que farem és cuinar-lo per poder-lo donar a tots els assistents a la festa. Hi haurà tallers, hi haurà doncs, diferents activitats, totes aquelles que vulguem fer. Per poder fer aquest menjar necessitarem voluntaris per poder anar a fer el que en diem espigolar. Espigolar és un terme que potser doncs, segur que la Montse Argemí ens ho podrà explicar molt més bé, però nosaltres l'hem adoptat una mica en genèric i diem que en aquesta festa, en aquesta gran festa, volem espigolar els camps, volem espigolar els comerços, però també volem espigolar els armaris. Volem que les persones espigolin el seu armari. I això què vol dir? Que busquin del seu armari quins són aquells productes que tenen, que estan en perfecte estat, que no estan caducats, però que ja saben que no els utilitzaran. I això, si ens detenim amb aquesta idea, segur que trobarem aliments i el que els demanem és que aquest aliment l'agafin i el portin i el banc d'aliments el recollirà per aprofitar-lo. És a dir, que no farem una recollida d'aliments com la que es fa habitualment, que és una donació, sinó que el que farem és treballar amb un excedent o treballar amb una merma si estéssim parlant en llenguatge comercial, que és el que fem amb els comerços i gestió alimentària. Però aquí volem introduir aquest punt més, que és la consciència de cada un mateix de saber que ets actor del malbaratament, però que també pots ser actor d'un canvi d'actitud. Per tant, aquestes coses segur que hi seran, necessitarem voluntaris i també necessitem que diferents col·lectius, siguin o no relacionats amb aquest àmbit, doncs hi puguin col·laborar. Els que segur que col·laboraran són totes les entitats i persones que estan incloses dintre de gestió alimentària, que ja són molta gent. Però aquí ens interessa fer una festa, anar més enllà i que s'assumin altres persones. Per exemple, el que segur que ja podem dir, i estem agraïts i volem doncs, també posar en valor, l'empresa Cargill és una empresa de la ciutat que està en el món agroalimentari, d'elaboració de productes a través de llavors, i ells cada any, doncs, per la responsabilitat social corporativa, els treballadors poden decidir en què dediquen els diners que tenen a disposició i aquest any han decidit que volen col·laborar amb l'organització d'aquesta festa. I llavors donaran diners, però a més el que també faran és que els treballadors en grup vindran a participar i seran voluntaris d'aquesta festa. Per tant, el que animem, agraïm la col·laboració de Cargill, però també animem a que altres empreses o altres organitzacions doncs, puguin fer accions d'aquest tipus. Per la meva banda, després si de cas amb les preguntes doncs, podem aclarir algun concepte, dir també que les regidories d'ensenyament doncs, és important
que també ja estem treballant conjuntament, perquè el que volem és que la setmana o els dies abans a la festa a les escoles es treballi aquest tema de participació. Doncs també és important que en els diferents centres cívics i en els diferents grups doncs ja s'està treballant perquè també puguin uns dies abans treballar aquests aspectes, i doncs després també hi ha els altres regidors que estan col·laborant, que no estan avui aquí, però sí que des de Medi Ambient, des de formació d'adults, hi ha diferents àmbits de l'Ajuntament que intentarem que es vagi implicant tothom, i també des de la recollida d'escombraries de la ciutat. Jo de totes maneres voldria primer, abans de les preguntes o això, poder passar la paraula a la Montserrat Argemí, que ens pugui explicar com a plataforma, que agraïm molt que de seguida, no, en diferents converses que hem tingut o contactes que es van donant al llarg d'aquestes activitats, va sorgir la proposta i la idea que ells fan aquest tipus de festes i de poder-la venir a fer aquí a la ciutat amb nosaltres. Gràcies. Aviam, portava un PowerPoint que no funciona, o sigui que improvisarem una mica així. A presentar-vos una miqueta la plataforma Aprofitem els Aliments. És una entitat privada, que són unes quantes persones i entitats que ens hem ajuntat preocupats per el tema del malbaratament alimentari. Ens vam donar a conèixer el febrer del 2014, vam publicar el nostre manifest, recollim signatures tant a nivell individual com a nivell d'institucions. L'Ajuntament de Reus és una de les institucions que des del principi va signar el manifest i, per tant, com demostra, treballen en pro d'evitar el malbaratament dels aliments. Llavors nosaltres el que fem és una miqueta promocionar diferents vessants que podem, tot entorn d'evitar el malbaratament dels aliments. Tant podem fer xerrades, conferències a nivell local o de Catalunya o internacionals per promoure debat i per conèixer altres experiències, coses que es fan en altres llocs. I llavors també fem doncs, tallers, cursos per demostrar que hem anat a una botiga, hem agafat les verdures que anaven a llançar aquella setmana i amb allò cuinem i fem demostracions pràctiques o idees o trucs senzills per poder cuinar aprofitant els aliments. Llavors, una altra de les coses de molt impacte que fem són els dinars d'aprofitament. El primer que vam fer el novembre del 2014, va ser el Gran Dinar a Barcelona, que ara us passarem un vídeo, que això sí que sembla que ens funciona, potser farà saltirons, però podreu veure i fer-vos una miqueta una idea d'un exemple del que és un dinar d'aquests. Una miqueta en el que consisteix és en fer primer la recollida d'aliments, com deia ella, l'espigolada, no? Que espigolar és una paraula que ve del segle XVIII, estava establert per llei que un cop els pagesos havien fet la seva collita es podia permetre que les persones d'allà que no tinguessin, de la zona que no tinguessin per menjar, poguessin passar a espigolar, a collir les espigues que havien quedat al camp que el pagès no havia recollit. Hi havia una llei que protegia que això es pogués fer. I d'aquí ve la paraula. Actualment la utilitzem en un sentit molt més ampli. Nosaltres quan anem per les botigues a demanar que ens guardin la verdura que llançarien per poder-la aprofitar, en diem que fem una espigolada urbana. També fem espigolades rurals, n'hi ha una de, en principi planificada que es pugui fer aquí, contactant amb els pagesos de la zona que tinguin algun camp que ja no el collirien perquè no els hi sortiria a compte de fer la recollida, doncs llavors amb voluntaris anar a espigolar el camp, i aquest pot ser producte que l'integrem en el dinar. I llavors això, la urbana, la de les botigues, dels mercats, dels pagesos, i afegirem també a nivell de donatiu, però l'espigolada de casa d'escurar armaris, que sempre hi ha productes que tots ens queden, que no utilitzem. Que amb la cosa aquesta de que poden ser caducats, o sigui, que no hagin... Si són productes secs, pot haver passat la seva data de consum preferent, que moltes vegades són encara aprofitables. Llavors, potser primer fem aquesta recollida d'aliments amb voluntaris després el cuinem, fem la primera preparació moltes vegades el dia abans, en diem una discosopa, que així els voluntaris, amb música, un ambient molt divertit. El que fem sempre a la festa dels aliments és molt de... impactar sobre el problema, però d'una manera molt lúdica, molt de anem a passar-nos-ho bé, jugant amb els aliments i alimentant-nos i aprofitant i veient, traient els recursos que encara tenen.
Doncs fem la preparació el dia abans i després el dia de la festa, que s'acaba de fer i en viu la gent pot veure com encara estem aprofitant els aliments i cuinant i donant a menjar doncs, a un nombre important de persones. Des d'un gran dinar que va ser 4.000 reaccions les que vam servir, fins a dinars més petits com dinars de sobrats, de per 100, 200 persones, etc. Una discosopa que pot arribar a ser, si es vol, per 15 o 20 persones, el que sigui. Es pot fer a tota la mida. I aquesta és la idea, una miqueta. Nosaltres tenim un projecte ara del 2016-2017, estem fent totes les festes dels aliments que podem. L'última que hem fet, així és molt important, ha sigut la que es va fer el novembre a Barcelona, amb el Fat Fest, que va ser una realment molt espectacular. Hi ha un vídeo que si voleu podeu consultar al Facebook de la plataforma, podreu veure l'enllaç i és també un altre. I ara veurem el vídeo del gran dinar. I així és una miqueta amb imatges, em sembla que ens farem una mica més la idea del que és. Si voleu fer alguna pregunta, només dir que abans n'hem fet referència a l'empresa Cargill i han vingut els seus representants. Que hem dit que doncs, era una empresa, no? Que com a responsabilitat social corporativa doncs, heu decidit donar diners i també venir com a voluntaris, doncs una mica també sou tractor agroalimentari, no? del sector, i us semblava que aquesta era una bona manera de revertir. Soc el director de la fàbrica de Reus, que estem participant en l'espigolada organitzada per l'Ajuntament de Reus. Sí. I en què consisteix aquesta participació? Bé, nosaltres hem participat col·laborant en el Banc d'Aliments i a més col·laborem en l'espigolada. I per a nosaltres som un proveïdor a nivell global d'aliments i ens sembla que és un desafiament global poder alimentar cada vegada a més gent i amb més qualitat que és el que es demana. Llavors, no hi ha una solució única per a aquest problema. No és fer res més menjar, perquè arriba un moment en què no n'hi ha prou, encara que dediquem més superfície cultivable i més aigua i més recursos. Llavors, les solucions pensem que són, per un costat, ser cada vegada més eficient i cada vegada més solidaris. No pot ser res més plantar més, produir més, sinó que cal acció com l'espigolada. Llavors, quan ho vaig dir, vaig pensar, sí, està clar que aquest és el camí per millorar i en el futur poder aprofitar millor els aliments que ara estem llançant. Llavors, em va semblar molt bé. Sí, de fet, si em permeteu, Cargill, el primer any que vam arrencar, el 2012, ja ens va fer una donació important d'aquell any, de 6.000 euros, que ens va servir per poder comprar, o sigui, va ser una part de la compra del camió frigorífic, que és una de les peces claus per poder fer una recollida i un aprofitament de les mermes dels supermercats. I ara, uns anys després, doncs, tornen a col·laborar amb això, no? Amb diners, però sobretot, i el que és bonic és que tots els treballadors es posaran a disposició de poder fer aquesta espigolada per poder anar recollint el dia abans i el mateix dia el menjar que els comerços no aprofitarien i que llavors nosaltres l'aprofitarem amb el gran dinar. De fet, nosaltres també, aquest any sembla que també hem fet una donació d'oli, no? Que està a punt de... El Banc d'Aliments. Sí, el Banc d'Aliments, sí, també. Cada any participem molt activament amb la comunitat, amb la responsabilitat social corporativa, i nosaltres des de Reus intentem que una gran partida vingui a Reus, a diferents entitats d'alimentació i també altres associacions que cada any hi participem. I bueno, la nostra... No. Sí. La iniciativa que heu pres ha estat una iniciativa, diguem-ne, presa per els responsables de la responsabilitat social corporativa de l'empresa, o ha estat compartida també amb els treballadors de la mateixa empresa? És que la responsabilitat cooperativa són els treballadors. Vull dir, nosaltres tenim un departament que es diu CARES, que vol dir que et preocupes, i la veritat és que són les persones les que fan, dir, aquí no vull dir, som nosaltres els que prenem la decisió i les persones d'aquí de Reus. Ha estat participada, doncs? Sí. Hi ha una, és una proposta, us sembla bé, i doncs sí, és clar, i en aquestes coses ja ens hi posem molt de pressa d'acord.